se'ns plantegen nous reptes. La incorporació dels nous illencs, aconseguir més neoparlants, augmentar la presència de continguts audiovisuals en català a les xarxes, aconseguir implicar-hi els joves, quina assignatura més pendent. I tot això s'ha de defensar i ho hem de fer sense complexos. Treballarem per tornar a il·lusionar la gent. Nosaltres ja estem il·lusionats. Imaginem per un moment com seria ara mateix la llengua, la cultura i el país a Mallorca sense l'existència de l'obra cultural balear. Per tant, la continuïtat de l'obra és imprescindible. I, afortunadament, la continuïtat queda garantida en la presentació d'aquesta nova junta directiva formada per gent que ja té un currículum de feina feta molt important. Han de ser molt més i també han de ser molt més eficients. Això vol dir molt més ben organitzats. Les delegacions dels pobles s'han mantingut, han tornat grans en l'obra i han fet temps i vida. Sí, la tasca de les delegacions ha estat immensa. No hi sobra ningú, ni joves, ni vells, ni illencs, ni nouvinguts. Força en aquesta nova junta directiva que es presenta i només demano una cosa. Sigueu feiners, molt feiners i sobretot efectius. Us vull comentar una cosa molt important, que és que aquesta junta que tinc sonor i el privilegi d'encapçalar, si una cosa ha fet aquests mesos, i això es lliga un poc amb el que deia Antònia, ha estat feina. Feina per reunir-se en les delegacions, per recollir la seva veu, les seves propostes, feina amb els socis. En definitiva, quan durant les eleccions de l'obra cultural balear ja tinguem l'estructura organitzada per començar a fer feina des del minut zero. I ho farem tenint en compte una premissa molt important, que és que l'obra cultural balear ha de ser la casa de tots. El principal objectiu que tenim com a Junta és fer de l'obra cultural balear, com sempre ha estat, la casa comú del mallorquinisme i de tots aquells que defensen llengua, cultura i país. Vos convidem a tots a participar-hi i, evidentment, a tots els que sou socis, a dia 24 donarem un vot de confiança i venir a votar massivament.